petó, un petó. Què he dit un, eh? Em sembla bé. A veure, no. A veure, tu qui ets? Jo sóc la Palau Samulla Vallbac, àlies la Peix. Ah, vale. Hòstia. Espera, torna-ho a fer. Proper regidor d'Altafulla, eh? Hòstia, ojalà, perquè 3 regidors d'Esquerra Altafulla és impressionant. I tu? Ah, sí, tu, l'Ilem. Jo líder. Gran. Efectivament, sóc el líder, però no em graves. Que això em passarà factura. No, passarà factura no, passarà per YouTube. Aquests vídeos acaben a YouTube. Jo soc en brigadista. Teniu Mossos, cabrons, al YouTube. Que donin pel cul, cabrons. Això ho està gravant? Si em toqueu un pèl, vindrà el Saula i us fotrà flors pel cul. De debò, flors de debò. Així m'agrada, que Em dic A Xuà. veure, allà baix, què dieu? Va, tu. Què ets, com el Juan Carlos? Que cabrons.